voy a pagar. Sí, ja sóc plenament conscient. Cap enrere, que sí, que no, perquè no es posi ningú, eh? Bueno, agafem la matrícula... Sí, no, un segon, no, més aquest cotxe. Hauríem de demanar si em vol donar les dades, eh? Vull dir, nosaltres no, demanar, les dades no... Bueno, nosaltres ho hem de demanar, eh? Vull dir, això sí que... No li donaré, no, apuntes no, la matrícula... Va, no, no, jo li preguntava perquè nosaltres ho hem de demanar, això, eh? Molt bé. Bueno, ara li obriré la barrera, eh? Molt bé, gràcies. Bona tarda.